Cròniques de Gorthol, capítol 106. El rival infranquejable. Ens recuperem davant la capella del combat encarnissat, en una escena digna del front d'una guerra. El coronel, sigilós com un espectre, treu el cap innocentment per la finestra, doncs al quedar-se inconscient en el combat anterior, no ha aventurat que el grup ha fet un soroll escandalós. I al treure el cap s'adona que l'estan esperant, i no precisament una dolça donzella, doncs uns braços forts com troncs l'agafen amb violència i el llencen a una paret interior on queda enganxat en el parany. Un líquid lila recobreix totes les parets i al centre de l'estància, amb un rosetó multicolor, s'observen les restes d'una crua batalla. Per si no fos prou, el coronel enrabiat intenta escopir un dels sers que al mirar-lo amb més deteniment observa que no està precisament viu. Són zombis, amb el cap de toro, ja el que ens faltava per fer el pacte de 6. Pretak, posseït per la fúria animal habitual, carrega contra la porta esbotzant-la d'un cop i rodolant aconsegueix esquivar els atacs de 3 grans miniozombis, deixant anar un cop certer l'esforç, clavant la seva arma al pit del seu enemic, qui amb crits de dolor incontrolables es desmorona en el clàssic mar de sang que neda Pretak. Abans que el nostre amic pugui sucumbir al flanqueig, arriben Gorthol i Eisenhorn, qui fan retrocedir els enemics del Berserker entre talls i cops terribles. Abans de morir, però, les bèsties arremeten contra el nan banyat en sang i fetge, deixant-lo malferit.
Per sort, el mag cantautor, il·luminant el seu cos d'una llum pura i sagrada, comença a entonar una cançó melodiosa, apretant fortament la mà de Bratac, en un gest d'amor i complicitat. Al besar-lo, sortir dels seus llavis la més pura medicina que restablir instantàniament el guerrer indòmit. Aquest resulta agraït tot i el mètode tan íntim per resoldre-ho. El coronel està enganxat a la paret com un ratpenat, però quan és atacat homicidament per un cap de toro, s'agafa ell fàcilment i s'aconsegueix alliberar. Seguidament, dues fletxes de Lucien l'eliminen abans que el coronel estigui en desavantatge i abans de rebre unes estocades terribles deixant-lo malferit, pronuncia: Ya es la segunda vez que tengo que sacarte las castañas del fuego, Mortimer. Anem eliminant un per un tots els nostres enemics i no flaquegen fins morir l'últim ha travessat la seva gola d'una fletxa màgica. Veiem unes escales que ens condueixen a una habitació tenebrosa. Presenciem com entitats demoníaques escolten a un ser humà sentat dins d'un banc. Té la boca tapada amb un mocador. Al costat hi ha 6 dones mig nues amb uns tatuatges. Tenen marques de violència i encara conserven unes dagues que pengen de les seves cuixes fermes. A l'entrar a la sala, l'home del banc comença a aplaudir. Eisenhorn, amb l'encanteri de velocitat del combat anterior, carrega contra els dimonis clamant justícia. Aquest entra a la sala en presència amenaçadora i les dones són degollades per les dagues a l'instant. Eisenhorn elimina amb la càrrega un dels seus enemics, però l'altre té temps de pronunciar unes paraules malignes i tot es fa fos de cop. El paladí sent els crits de les dones provocant-li un dolor infinit. I abans que el poderós Alistair dissipi la foscor amb un encanteri, sent una veu profunda que no pot estar a més de 2 metres d'ell. No tienes poder aquí, hijo de Elturel. Al dissipar-se la foscor, el paladí, en un gest automàtic, intenta atacar el seu enemic, però s'adona que alguna cosa no va bé, doncs no pot moure ni un múscul del seu cos. De fet, no pot ni parlar. L'home que té al davant somriu fingint cara d'innocència i amb una mà conciliadora ens convida a acostar-nos. Ens relacionem amb el nostre interlocutor a contracor, doncs si té el poder que aparentment esgrimeix i té la tranquil·litat de convidar-nos a passar, tenim poques probabilitats d'èxit en un atac frontal. Reconeix el guerrer mil·lenari que ha vist sers de l'antiguitat en acció. El ser s'identifica com Carcosa, un agent del caos, informant-nos que hi ha un portal cap a l'inframón que condueix a Ulder Ravengward, malferit. Després d'una llarga discussió amb Eisenhorn, qui no vol donar l'esquena, el grup baixa les escales mentre el paladí es queda mirant taciturn, callat i malhumorat, el seu enemic fixament, immutable com la pedra de riu, que és colpejada infinitament. Continuarà.